El bolo en canvi ja té. El bolo? Sí. La seva cara Ja és el podes molt caminar les 35 persones del Regne Unit. Mira, típic vídeo de nen petit. I aquella tia estava... Relació! Hola, Cul! Plata! Que bona estava! Que bona estava! Ara ens dirà, era broma, el sopar és això. Ens anem davant d'això. M'he llascat. Està al punt. Menjar un paper! Com jo! Grau del forn! Oliva, oliva! Oliva, com el forn! Això també és al final, oi? Penis. Aquí hi ha una cosa molt interessant. No es pot començar. Com que no? Tu pretens dir-me a mi que no comenci? Si em poses a la taula m'hi menjo.